Molt bona nit. Benvinguts i benvingudes a la 5a entrega dels Premis Carles Rahola de Comunicació Local, que organitzen la Diputació de Girona i la Demarcació de Girona del Col·legi de Periodistes de Catalunya. Condueix la gala la periodista Mercè Sibina. El dia 15 de març farà 75 anys que el règim franquista va afusellar Carles Rahola. El van matar i, a més, el van condemnar a l'oblit més absolut. La família va haver d'aguantar, a més del pes de la pèrdua, també el de la injustícia. Aquí tornem a recordar el filòsof, el pensador, l'assagista, el ciutadà compromès, però sobretot l'escriptor i el periodista. El 2014 és any de grans commemoracions a Catalunya, el centenari de la Mancomunitat i el tricentenari del final de la Guerra de Successió. A Girona, a més, també hem de recordar que fa 75 anys de l'afusellament de Carles Rahola. Tot i que molts li van aconsellar que fugís quan la victòria franquista era inevitable, Rahola es va quedar a Girona. Estava convençut que no li passaria res perquè sempre havia estat un home pacífic, que detestava la violència. Però s'equivocava. Els franquistes van entrar a Girona el 4 de febrer de 1939. Inicialment Rahola es va amagar, temorós de possibles represàlies. Al cap d'uns dies, però, i aconsellat per les noves autoritats, va reprendre la seva rutina quotidiana i tornar a anar a treballar a la Diputació. Va ser allà on el van detenir. Li volien demanar explicacions per una carta de 1937 que el seu germà Darius, polític i periodista, havia adreçat al cap de la policia republicana perquè en Carles pogués tenir un aparell de ràdio a casa seva. En plena guerra, es controlaven els propietaris dels receptors, ja que es temia que fossin franquistes de la rereguarda i que rebessin ordres a través de les zones. La detenció de Carles Rahola es va produir el 17 de febrer i va engegar la maquinària repressora de Franco. El cas fou instruït per la delegació de Girona de l'Auditoria de Guerra de Catalunya, que li va fer un consell de guerra. Policia i Guàrdia Civil van redactar els informes sobre Rahola que havien de servir d'acusació. Els escrits estaven plens d'errors i imprecisions. S'hi deia que era militant d'Esquerra Republicana i que havia fet una intensa campanya contra el movimiento des de les pàgines de l'Autonomista. Però el cert és que Rahola mai va militar en cap partit polític i durant la guerra només va publicar 3 articles: l'heroisme, refugis i jardins i contra l'invasor. De tots els que van declarar en el cas Rahola, l'únic testimoni incriminatori va ser el catedràtic de matemàtiques de l'Escola Normal, Manuel Chiverta, que el va titllar de destacado separatista i de elemento indeseable para la Nueva España. Aquesta declaració i els informes policials van ser suficients perquè Carles Rahola fos condemnat a mort l'1 de març de 1939. Només quedava esperar que arribés l'enterado de Franco per executar la sentència. De res van servir els moviments de familiars i amics perquè es commutés la pena de mort per la cadena perpètua. La nit del 14 al 15 de març, Rahola va entrar en capella sense que les autoritats el deixessin acomiadar ni de l'esposa ni dels seus 3 fills. Mentre esperava ser conduït davant el piquet d'afusellament, els va escriure: Estimadíssima Rosa, fills meus idolatrats, Ferran, Maria i Carolina. M'acomiado de vosaltres per l'eternitat. Tots sabeu com la meva vida és pura i lluminosa. Tots sabeu com he viscut en l'honestedat, com he treballat amb fe, amb quina intensitat us he estimat. Me'n vaig envers el més enllà tranquil i serè. En virtut d'una sentència absolutament injusta, me'n vaig envers la llum eterna, però sento la recança infinita de deixar-vos. Abans de l'alba, un cotxe el va portar al cementiri. Els fars del vehicle van servir per il·luminar l'escena. El cadàver de Carles Rahola va ser enterrat a la fossa comuna, però algú el va colgar amb una terra de color diferent perquè la família el pogués localitzar i donar-li una sepultura digna, amb una creu blanca, tal i com ell havia demanat.
Premi a la millor informació digital. Ha rebut 8 treballs de 12 autors en una categoria que cada vegada guanya més adeptes. Les webs, les revistes digitals i els blogs periodístics es refermen també com a llocs clau des d'on fer bon periodisme. Els finalistes són El web Turisme Verges, blog oficial de promoció econòmica i turisme de l'Ajuntament de Verges. La revista digital Proscenium, dirigida i impulsada per Dani Chicano. El web informatiu de Ràdio Girona. El Premi Carles Rahola de Comunicació Local a la millor informació digital és per la revista digital Proscenium, dirigida i impulsada per Dani Chicano. Recull el premi Dani Chicano. Anys fent de dimoni gros dels pastorets i haig de portar un paper per fer el discurs. Bé, primer de tot, voldria agrair aquest premi, lògicament, a la Diputació i a la demarcació del Col·legi de Periodistes de Girona i a tota la gent que m'acompanya en aquesta aventura, que són família, per suposat, en Quim Armengol, el subdirector de la revista Proscenium, en Salvador Sunyer, la gent de la comunitat, que la tinc per aquí, els meus editors, la gent del grup Proscenium, la gent de la Planeta i a la mateixa Diputació que va apostar també per aquest projecte des del principi. Deia Carles Rahola que viure és lluitar, fin de la cita. Aquest premi és una recompensa a aquesta lluita, us ho ben asseguro, i per tant he rebut amb una immensa alegria i orgull. Proscenium, una revista cultural d'arts escèniques, digital, interactiva i nativa per a tauletes, és també una plataforma de dinamització cultural i es troba en el moment més delicat que ha de determinar si ens en sortim o no, que és la recerca de finançament. És per això que aquest premi és una empenta per continuar picant pedra i picant portes, literalment, per tal de fer possible el somni, que no és altre que aconseguir guanyar-nos la vida fent allò que ens apassiona, periodisme, i parlant d'allò que ens apassiona, la cultura i el teatre. I fer-ho, a més, des del compromís, ja que Proscenium neix amb una indiscutible vocació de servei públic, d'esdevenir aparador i promotor de la creació catalana contemporània, de ser plataforma per a nous creadors i eina de formació per a nous públics, a més de contribuir modestament a la internacionalització de la creació catalana contemporània amb una aplicació que preveiem que serà multilingüe. Tal com estan les coses, mantenir aquest compromís amb la nostra societat, amb la nostra llengua i amb el nostre país, creiem que és un imperatiu moral, així com mantenir una actitud tan positiva com crítica. En algun dels aires que he tingut l'oportunitat de viure, desgraciadament, en els mitjans de comunicació de més o menys a la vora, el senyor Lobo, que en un moment l'empresa va enviar a negociar, ens va dir literalment als treballadors que a fora fa molt fred, fin de la cita. En fa, ho constato. Clar que no és res comparat amb el fred que farà a Escòcia si la duquessa d'Alba n'esdevé la reina. Però en fa. Però és que si fa fred caldrà encendre el foc, cridar la revolta, innovar, trobar noves vies per fer periodisme perquè, malgrat tot, en un format o en altre, en paper, en digital, o fent el pi, i per una simple qüestió de salut i d'higiene democràtica, la figura del periodista honest, crític, batallador, proactiu, en definitiva, un torracollons, sempre serà necessària. I com més s'assembli a Carles Rahola, molt millor. Moltes gràcies.